Hola, xiquetes i xiquets! Com esteu? Ludovica, saps el que m'ha passat esta nit? Ui, que trist que estàs. Ui, Ludovico, què t'ha passat? Pues és que jo estava llegint esta nit i m'he quedat dormint i he perdut la pàgina per la que anava. Però per què plores? Si això és super mega facilíssim d'arreglar. Tu creus? Clar, has de fer un punt de llibre. Un punt de llibre? Jo no sé fer punts de llibre. No te preocupes, que ara jo t'ensenye. Vols? Clar, vinga, anem a començar. Hola, xiquetes i xiquets, anem a començar a fer un punt de llibre. I quins són els materials que anem a emprar? Molt fàcils, mireu, el material fonamental són cartolines. Ja sabeu que si no teniu cartolines sempre podem gastar fulls i els fulls, si sols els teniu blancs, després els podrem colorejar. També anem a gastar tisores, pegament en barra, llapissera, retoladors i així tenim un full en blanc. Per què? Pues perquè avui anem a fer una plantilla i esta plantilla la repetirem amb les diferents formes que anem a fer. Esteu preparades i preparats? Mireu, xiquetes i xiquets, com vos he dit, avui anem a gastar una plantilla, val? Així que en este full, que ara és un rectangle, l'hem de convertir en un quadrat. Ja ho hem explicat alguna vegada, però ho tornarem a explicar. Mireu, col·loquem el nostre rectangle i este cantonet inferior el portem fins al marge superior, val? El portem i marquem, val? Així sabem que este trosset d'ací és el que ens sobra per a tindre un quadrat perfecte. Vegeu? Ara anem a llevar este trosset d'ací, val? Molt bé. Ara que tenim ja el nostre quadrat, què és el que anem a fer? Anem a dividir-lo en 4 quadrats. I com ho anem a fer? Pues doblant el full. Mireu, primer doblarem i marquem sempre, obrim i marquem de l'altre costat. Perfecte. Mireu, ja tenim els 4 quadrats. 1, 2, 3 i 4. Els vegeu bé? 2 d'ells els anem a doblar. Mireu, el portem fins al centre i marquem. El portem fins al centre i marquem. Vegeu? 2 dels quadrats els hem dividit. Ara agarrarem les tisores perquè anem a tallar just per la línia que acabem de marcar. Perfecte! Esta va ser la nostra plantilla. Vegeu? És com si fora la cara d'una rabosa. A que sí? Mireu, xiquetes i xiquets, esta era la nostra plantilla que havíem fet amb un full de color blanc, val? Després hem anat emprant les diferents cartolines i ara ja sí, ja tenim una de color taronja, una de color moraet i esta me l'he guisat per a retallar-la en vosaltres. Com vegeu, mireu, cartolina que coincidís en la nostra plantilla. Vosaltres tindríeu que fer el mateix, marcar amb la llapissera i després retallar.
anem allà. Perfecte, mireu, ja tenim també la plantilla de color marronet, val? Mireu, nosaltres què anem a fer? Anem a fer un monstre, un gelat i un osset, val? Vinga, anem a començar per el monstre. Separem les altres dos i anem allà. El primer pas quin és? Doncs mireu, tenim que portar, vegeu aquí que tenim les dos puntetes? Pues una d'estes puntetes les tenim que portar fins a este cantoner d'ací. Mireu, fem aixina. Ho vegeu bé com està? Hem agarrat aquesta punteta i la portem fins a este cantó. Perfecte, així, marquem. I després, en l'altre cantonet, farem el mateix. Agafem, doblem i ho portem fins a este cantoner d'ací. Perfecte, i doblem també. Molt bé. I ara, amb el pegament de barra, ho pegarem tot bé, perquè això s'ha de quedar com un sobre en el que després nosaltres marquem les nostres pàgines, val? Ara anem a per el pegament de barra i anem a pegar. Mireu, xiquetes i xiquets, aquestes són les peces per a fer el nostre monstre. Com veieu, ja hem pegat les puntetes de la cartolina i així es queda com un sobre en el que posarem el llibre, val? Què hem fet? Dos ulls ben grans, unes dents terrorífiques i una llengua. Anem allà. Primerament, els ulls. Anem a decorar-los un poc, val? Jo me vaig apoyar en una superfície, en un trosset de cartolina, per no fer mal a la taula. Així que anem a dibuixar un ull. Anem allà. Esto lo tenim. Tapem sempre per a que els materials sempre se conserven bé. I ara comencem a pegar, val? La primera cosa que anem a pegar són les dents, val? I les dents van pegades així, dins del sobret, val? Li posem un poquitiu de pegament en barra. Molt bé. I ara peguem a la cartolina. Molt bé, ja ho tenim pegat. Ara li anem a posar la llengua i la llengua també anirà pegada així dins i s'aguaitarà per així. Anem a posar-li un poquitiu també de pegament a la llengua. Perfecte. I la peguem així també, en el centre més o menys. I sols ens queden els ulls. Ara, xiquetes i xiquets, anem a pegar estos ulls també. Li posem pegament i anem allà. Un ull terrorífic per així. I anem allà amb este altre ull, val? Perfecte. Mireu com ha quedat el nostre monstre. Així recordeu que aniran les fulles del llibre per on s'han quedat, val? Vinga, ara la següent que anem a fer és un gelat. Mireu, xiquetes i xiquets, ara anem amb el nostre gelat. Esta és la peça de dalt. Vos la ensenyo per separat, val? Encara que vosaltres podeu dibuixar el gelat com més vos agrade. Això sí,
ha d'anar de costaet a costaet, val? Mireu, esta és la nostra plantilla que ja vos hem ensenyat moltes vegades com funciona i ara nosaltres pegarem les boletes del gelat coincidint, val? Vinga, anem a posar-li pegament en tota esta part d'ací. Perfecte. Molt bé, posem molt de pegament per a que no se mos escape després. I ara sí que sí, anem a posar-li les boletes del gelat. Vinga, en recordeu-se que va de cantonet a cantonet. Perfecte, molt bé, ja ho tenim. Ara què més coses li anem a fer? Bé, doncs li anem a dibuixar 2 ullets i una boca. Xiconinos, val? Perquè és un gelat que està ben content, que ja s'acosta l'estiu. Mireu, farem un ullet, farem un altre ullet i una boqueta, val? I ara, com que és un gelat, anem a posar-li boletes de colorins, val? Molt bé. I com és un gelat, tindrem que fer-li la part de baix. I ara què farem? Doncs farem 1, 2, 3 línies. I ara a l'altre costat, 1, 2, 3 línies. I ja tenim el nostre gelat. Mireu, xiquetes i xiquets, anem a l'últim marcapàgines. Este és un osset, val? I aquestes són les peces que anem a gastar, val? Mireu, orelletes, esta part xicoteta anirà ací dalt pegada, val? I després això ho pegarem així, val? Ara en seguida posem el pegament. Esta és la part del morret, que anirà així, val? Vinga, comencem a posar el pegament. Primer, les peces xicotetes, val? Molt bé, posem el pegament i com vos he dit, en la part de dalt. Perfecte. Ara anem al següent. Posem el pegament i ho posem ací dalt, val? I ara hem de posar pegament en este trosset marronet que mos queda per a poder pegar-ho així, val? Mireu, anem a posar-li el pegament en barra i peguem. Perfecte. Anem a la següent. A veure, esta no s'ha pegat del tot bé. Una altra oportunitat de pegament. No passa res. A veure, ara sí. Molt bé. Li posem pegament en la part de baix. I ara peguem. Molt bé. Val. Ara anem a la part de la boqueta. Mireu, és esta peça, en esta forma no és un rogle perfecte, I ara li tenim que posar el pegament. Molt bé. Val. I ara peguem. Perfecte. Però tindrem que dibuixar-lo, val? Així que ara anem a fer, ajudant-se del retolador, anem a fer un lacet i d'ací eixirà la boqueta en 3 puntets. Perfecte. I ara ací dalt uns ulls. Heu vist com ha quedat el nostre osset?
Mireu, xiquetes i xiquets, com han quedat els nostres marcapàgines, val? Ara, com funciona? Doncs pues mireu, així tenim un llibre meravellós, 1000 anys de contes d'animals, i ara, per exemple, imagineu-vos que s'han quedat per esta pàgina d'ací, pues aleshores agafaríem la pàgina i posaríem al nostre monstre. I si se tanca el llibre, sempre podem buscar on s'han quedat superfàcil. I en el mateix, mireu, rondalles meravelloses que no hem de perdre. I ara, per exemple, en esta pàgina d'ací que s'han quedat, posem el marcallibres i tanquem. Així sempre serà superfàcil de trobar en quina pàgina s'han quedat, val? Vinga! Que content que estic, Ludovica! Sí, per què estàs tan content? Perquè ara, quan me quede a dormir per la nit, mai perdré la pàgina en la que m'he quedat. Ai, quan m'alegra, Ludovica, que estigues contenta. A veure com ha quedat el teu, Ah, mira, és tan fàcil. Oh, així està el monstre! Vols veure el meu, Ludovico? Sí, jo vull veure-lo. Mira, mira. Així està el meu gelat! Que bé, Ludovica, això està superdivertit. I, a més, encara ens ha quedat l'osset per posar-se-lo a un altre llibre. Anem a buscar-lo. Adeu! Adeu, xiquetes i xiquets!